¿Qué tal están? Muy buenas tardes y bienvenidos a una nueva cita con la actualidad política. Continuamos con el ciclo de entrevistas que estamos realizando en el grupo Radio Gandía con los candidatos y candidatas a la alcaldía de Gandía. Será el próximo 24 de mayo cuando los ciudadanos decidan quién será el alcalde o la alcaldesa de la ciudad. Hoy contamos con la candidata de la candidatura MES Gandía, Lorena es a la que ya vamos a saludar. Lorena, gracias por estar en nosotros. Gracias a vosotros, Modesto. Y enhorabuena. Ya lo ibas a decir eh, privadamente, a. també ho públicament per aquesta candidatura que encapçala aquesta coalició de tres partits, Compromís per Gandia, Esquerra Republicana i Esquerra Unida del País Valencià. Per què més per què la necessitat d'aquesta unió de forces? Perquè, pues Modesto, en aquests moments jo crec que estem en un moment d'emergència social importantíssima. Eh, jo crec que en l'anterior legislatura va començar un desapego total i absolut de l'administració amb la seva ciutadania, però en aquesta legislatura això s'ha vist més que agreujat i amb l'entrada en del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia jo crec que aquest desapego ha sigut total i absolut. La gent eh, no se sent recolzada, almenys socialment, pels seus representants públics i jo crec que calia unir forces, unir forces eh, per aglutinar tota aquella gent que estem preocupats en traslladar l'administració al carrer, en traslladar l'administració a la ciutadania i en defensar els seus, inter els seus interessos i en assegurar-los que anem a treballar sí o sí per a que almenys eh, les prestacions més bàsiques siguin garantides a tots i cadascun dels nostres ciutadans. I en aquest sentit eh, ens hem trobat en el carrer en moltíssimes ocasions els companys d'Esquerra Unida, d'Esquerra Republicana, en nosaltres mateixa, com a Compromís Gandia, així com amb un munt de ciutadans i ciutadanes que de l'Assemblea més Gandia eh, venen també en la nostra candidatura unitària i ens hem trobat, com el deia al carrer, per defensar el que dèiem abans, no? per defensar multituds d'actituds d'un partit popular eh, nefast, que no està servint per a millorar la qualitat de vida ni la felicitat de tots els dies de les persones, i vam decidir que ja era hora, no sols de trobar-nos al carrer, sinó de trobar-nos també en una candidatura unitària per a presentar-nos a unes eleccions municipals i demostrar a la gent que són capaços de governar i de governar d'una manera diferent. Lorena, senyora Lorena Bilbao, que eh, confessaven en una de les seues primeres eh, compareixències públiques que esta havia estat una unió fruit de la generositat i també de 8 mesos de treball. Sí, portem treballant durant molt de temps, no ha sigut una cosa de 4 dies, de decidir-ho de 8 per avui. a més això jo crec que la gent ens entendrà perquè normalment sempre és complicat quan arriben aquestes coses, deixar de banda no? les ideologies eh, de cada un, que no abandonar Mantén, cada un de nosaltres mantenim la nostra ideologia i la nostra idiosincràsia com a partit, però sí que almenys deixar-les un poc de banda per treballar per altres fruits. No? I la generositat ha sigut una generositat per part de tots, és una generositat a nosaltres, hi ha gent que ens diu eh, però vosaltres com a compromís a soles, el propi alcalde no? deia, vostès com a compromís a soles haurem pogut arribar a quatre regidors, vull dir, és que si no estem parlant de regidors, si estem parlant d'una unió de forces per tal de governar aquesta ciutat i per tindre 25 regidors, no tindrem quatre ni tindrem cinc, tindrem 25 i això és el que anem a fer, anem a treballar de valent per aconseguir demostrar-li a la ciutadania que per nosaltres mateixa podríem governar aquesta ciutat perfectament bé. Per eh, com li sent de vostè que l'alcalde vaig a que s'ha unit vostè en comunistes, en marxistes, en republicans... No vaig entrar en les desqualificacions a les que ja ens té acostumat l'alcalde d'esta ciutat, perquè l'alcalde d'esta ciutat m'ha dit marxista, m'ha dit leninista, m'ha dit catalanista, m'ha dit tots els istes que poden existir al diccionari. Eh, jo ja vaig dir en el seu moment que no pensava entrar en el joc de l'alcalde d'esta ciutat, no pensava entrar en aquestes desqualificacions a les que ja em té eh, perquè des del minut 1 en el que vaig entrar de regidora fins avui les escoltades diverses vegades. Eh, que diga el que vulga? Eh, Lorena Milbaques és Lorena Milbaques, continuarà sent Lorena Milbaque, siga candidata de més gandia o siga qui siga i demostrarà eh, que allò que fa és allò que demostra dia a dia eh, l'ajuntament. En diga marxista, leninista o el que vulga. N Hi ha tres forces polítiques a la coalició, però no estan tots, no estan mm -hmm. els verds, no està el PSOE, no està algú també. Eh, la veritat és que alguns s'han sentit, no han sigut convidats, diuen, deia la senyora Diana, Diana Morant, eh, li vas preguntar també al senyor Peris quan ja va ser eh, eh, pues, eh, proposat per, per a candidat de, dels verds, i la veritat va, va, va dir que no sentia ningú netjat per l'estranitzat. Per què no estan tots? No estan tots. El Partit Socialista no està perquè des de més gandia tenim una cosa molt clara i lluitem contra el bipartidisme. El bipartidisme que s'ha instaurat eh, des de fa molt de temps, que en aquesta ciutat és més que evident, eh, i se canvia entre Partit Popular i Partit Socialista, ara una temporada tu i ara una temporada jo. I al final les polítiques pam del pam baix venen moltes vegades a ser les mateixes. Hem tingut una legislatura anterior fa escassos quatre anys, no arriba del Partit Socialista, amb una decisió del Partit Popular, plataforma de Gandia, i ens van demostrar que les maneres d'actuar aquelles no són iguals, però són molt paregudes a les que té l'alcalde en aquests moments no, del Partit Popular. Nosaltres lluitem contra aquest bipartidisme, però això teníem clar que el Partit Socialista no estava eh, dintre d'aquesta unió de forces que anàvem a fer. No? En quant als verds i altres grups, no poden dir que se senten ningunejats perquè han sigut convidats a participar en les reunions de treball, que portem, com dèiem abans, treballant des de fa més de 8, de 8 mesos, han sigut convidats, van assistir a una de les reunions, no van tornar a les reunions. Nosaltres no anem a eh, opinar el per què o el per què no van voler continuar participant, però sí que se'ls va oferir la possibilitat i van ser ells els que lliurement van decidir que no. I pregunte senyora Bilbaques, no és massa arriscat presentar una marca com Més Gandia tan sols uns pocs mesos de, de les eleccions perquè la gent tinga una veritatera idea de, que, de què significa aquesta coalició? A veure, eh, la marca Més Gandia porta darrere uns grups polítics que porten treballant des de fa molt de temps. És que Reunida, a Esquerra Republicana no tenen representació municipal, però nosaltres com a compromís tenim representació municipal des de fa prou de temps i jo crec que les maneres d'actuar la gent les coneix. De totes formes, nosaltres estem llançant també el nostre projecte de ciutat i hi ha una cosa molt bàsica i és el que hem de traslladar-li a la gent. Nosaltres som ciutadans de peu, som ciutadans de carrer, nosaltres patim, igual que pateix qualsevol persona del carrer, qualsevol dels problemes que tinga i l'únic que volem ser és la veu o l'altaveu d'aquestes persones i poder gestionar d'una altra manera l'administració per a que la gent siga la que decideix què és el que vol de l'administració i no a l'inrevés, que siga l'administració la que li marqui a Ciutadans el que han de fer. Presentar una marca? Bé, jo crec que la gent ens coneix, coneix, a les persones, a mi em coneixen perquè porten molt de temps així, sí. jo crec que els companys Nahuel o Vicent també els coneixen d'altres accions i no ens preocupa eh, el fe de la marca o no la marca, el que ens preocupa verdaderament és que la gent conega quins són els nostres objectius i almenys que ens en dona això bo de confiança perquè de veritat que l'únic que pretenem des de l'honradesa i l'humilitat és traslladar les necessitats del carrer a l'administració i que s'acomplisquen totes les seves coses. I això sembla que va ser eh, l'eslògan o part de l'eslògan de, de Més Gran Dia, la decisió està al carrer, la, el carrer és el que parlarà? El carrer és el que parlarà. Això ho tenim més clar. Nosaltres som, eh, cre, creiem fermament en la democràcia participativa real, no la democràcia participativa a la que ens volen abocar el Partit Popular i el Partit Socialista, i nosaltres pensem que les persones són les que han de decidir quines són les prioritats que tenen en aquests moments. Hi haurà uns serveis bàsics que s'hauran de respectar sí o sí, perquè seran impossibles de no respectar, però a partir d'ahir les prioritzacions de les, de les primeres coses que es facin dependrà del que vulgui la gent del carrer. Allà ara parlarem d'alguna proposta concreta, per si em pot avançar alguna, bueno. alguna característica de, del programa electoral, però m'agradaria que també coneixi un poc com va ordenar-se la candidatura. De moment sabrem, sabem que vostès encapçaran uh -huh. la llista. Com s'ordenarà? A veure, nosaltres hem presentat els 10 o 12 primers jocs de la llista. En aquests 10 primers jocs, eh, entre l'1 i el 5, hi ha representants de compromís, en l'1 i el 2. El tercer lloc és per Esquerra Unida, el company Nahuel, que representarà el número 4 és per a compromís, torna a ser per a compromís. El número 5 que és per a Xavi Rodenas, el company Xavi Rodenas venia en llistes de compromís anteriors però com sabeu ell és membre també de l'assemblea més Gandia i entra eh, com a independent per l'assemblea més Gandia i després tenim, si no recorde mal, el número 6 és per al company Toni que és d'Esquerra Unida també, el 7 és per a Vicenterol, d'Esquerra Republicana i a partir d'ahir continuen mantenint-se un poc l'ordre. No recorde ara exactament eh, tot l'ordre en tots els noms però bueno, hi ha una, una equitat Equitat, és equitatiu entre les tres sí. forces polítiques i entre també persones ciutadanes que representen l'Assemblea Més Gandia. I com definiria aquest perfil? Perquè sembla molt barrejat. És un perfil barrejat. Perquè tenim un Xavi Rodenàs, per exemple, que està en Més Gandia, és un ecologista de pro, mm -hmm. està també en el seu partit. Eh, eh... Això és l'OSA. L'OSCE és eh, diferents visions de, de la ciutat no? eh, aglutinades dins d'una mateixa candidatura. Així ja ha una cosa que jo crec que hem de traslladar-li a la gent també, no? i és que si no ens mana ningú, així decidim entre tots. I tots tenim maneres diferents de veure la vida i de veure la ciutat, igual que en el carrer hi ha gent que opina d'una manera i opina d'una altra, i el diàleg i el debatre i el consensuar i arribar a punts en comú entre tots és saníssim. I això és el que hem volgut fer també en la nostra llista. Donar diferents punts de vista de la ciutat per acabar amb un projecte de ciutat que estic convençuda que pot ser un magnífic projecte de ciutat per través esta ciutat del poble en el que està en estos moments. I aquesta tradició assembleària que porta uh -huh. compromís, bloc compromís des de, des de desembre, s'aplicarà també a esta coalició? Sí, per suposat. Eh, L'assemblearisme nosaltres no l'anem a perdre de cau de les maneres. A més, no és un tret únic i exclusivament de Compromís, Esquerra Unida també és assembleària i Esquerra Republicana també ho és, i bé, i més Gandia, l'assemblea més Gandia, jo crec que més assembleària que l'assemblea més Gandia, mm -hmm. que ja l'assemblea no m'ho diu, també ho és. Per tant, no podia ser d'una altra manera que continuaran produint-se aquestes assemblees ciutadanes. I, I esta mateixa setmana, si era vaques, eh, més Gandia presentava els quatre eixos bàsics del programa electoral, una Gandia verda, una Gandia de les persones, una Gandia de la cultura i una Gandia del desenvolupament sostenible. Com s'ordenen estos eixos i, i per què? Eh, L'ordenar-la en quatre eixos, grans eixos, era un poc per distribuir-ne les tasques, per que després pogueren arribar les propostes més concretes, que poguérem elaborar un programa electoral, com se sol dir, no? però no un programa electoral a l'ús amb molta dialèctica, que la gent s'emperga, sinó amb propostes reals, propostes eh, plausibles i que la gent les vega molt clarament. No? Per això es va englobar en aquests quatre eixos més grans, però si et dones compte, cada un dels eixos, la Gandia Verda, la Gandia de les Persones, la Gandia del Desenvolupament Sostenible o la Fabrica, que cultura en tots i cadascun d'ells parla del mateix, parla de les persones, de les decisions amb les persones, de la cultura creada per les persones, de la Gandia Verda creada per les persones perquè hem de decidir aquesta ciutat i aquest projecte de ciutat amb les persones. I tot serà així. De veritat, és que sona molt, molt genèric, molt, molt gran, però és que el que volem és això. Volem que siga la gent la que decideix, la que prioritza i la que canvia aquesta ciutat. Estem cansats de veure de que un despatx, una persona de torn, ens dicte què és el que ha de fer la ciutadania. Anem a escoltar la ciutadania, que de ben segur que tenen coses molt interessants que dir-nos. Pregunta del millor. Complicada. Què plans té més gran dia per a solventar el problema del deute municipal? Ha estat el cavall de batalla de tota la legislatura. El problema del deute municipal, la veritat, eh, jo escolto els grans eh, líders dels altres partits no? parlar de la solució al deute d'una manera... Jo llevé dos milions d'ací sí i els poso allà, eh, en trauria tres d'ací sí i els canviaria per aquells dos, però és que això no és així. Vull dir, és que el deute en esta ciutat no és tan senzill com això, no se soluciona tan senzillament com això. El, de, el deute en esta ciutat és com aquell que està tirant-se d'un pis, un pis, no? I a mi m'agrada fer el símil perquè el meu company Facund de vegades quan li pregunta que és ell que porta el tema d'economia i hisenda m'ho diu, no? M'ho explica, diu, això és com aquell que està tirant-se d'una un, façana, va caient, va caient, va caient, porta set anys caient, perquè ja en portem també de l'anterior legislatura 4 i 3 d'esta, i quan ja ha caigut hem de donar-li una solució, no? I, i clar, quan tenim un deute com el que tenim de 300 d'euros reconeguts. No sabem els que faltaran eh, per reconeixer en la nostra ciutat. I mos diuen, dona-li una solució d'avui per a demà, doncs pues, mira, no. Si la gent del carrer el que vol és una vareta màgica per a que el Sant Demà mateix que entre més gran dia tinga la solució a tot el deute municipal, això és impossible. Això serà un deute que s'haurà de solucionar a llarg termini, però hi ha coses molt bàsiques. No hi haurà enxufats, no hi haurà pressuposat bous, no hi haurà concerts, no hi haurà despeses superflues en remodelar parcs amb unes quantitats increïbles que la gent no vol, que la ciutadania no vol... Tot això s'eliminarà sí o sí i es decidirà a prioritzar allò que comentàvem abans, els serveis bàsics necessaris i obligatoris per a la ciutadania i a partir d'ahir veurem què queda i veurem què prioritzem amb la gent, però solucionar el deute és possible. Jo l'altre dia mirava en un mitjà de comunicació el nivell d'endeutament de les ciutats i mirava que la ciutat de Gandia havia passat en el 2010 de tindre al voltant 2.900 euros de deute per persona, per habitant i actualment estem en 3.400 euros, o sigui no t'adones que hem duplicat la quantitat que debem en tan sols 4 anys mentre que hi ha altres municipis com Elx, com Torrevella que han sabut baixar el nivell del deute. Per tant, baixar el nivell del deute es pot fer. De quina manera o quina manera no? Quan coneguem les dades reals, les xifres reals, quan entrem i fem una auditoria del deute en l'Ajuntament de Gandia, sabrem quina és la veritat que tenim en aquests moments, perquè actualment no la sabem, no se'ns passa la documentació, no sabem com estem econòmicament realment en aquest municipi i a partir d'ahir decidirem què fem i què no fem. Els eh, pagar els bancs? Pagar als bancs és una obligació es que el otro día o parlaba yo en una amigo economista un compañero director de un banco y me comentaba no no es que tú no vas a poder decidir si pagues al banco o no pagues al banco es que el partido popular y el partido socialista el van a Eh, clar, ahir s'hauria de produir un canvi a nivell estatal que canviarà la llei per tal de que poguérem decidir no pagar als bancs. Però actualment, amb la llei que tenim en aquests moments, torno a repetir que van pactar el Partit Popular i el Partit Socialista, els dos, que van pactar prioritzar el pagament als bancs que no als proveïdors, uh -huh. avui per avui això és una llei i el que no complisca aquesta llei pot anar-se'n a la presó. I així ningú no volem anar a la presó. Per tant, no és qüestió de pagar els bancs o no pagar els bancs, és qüestió de si canviem les lleis estatals o no, i si no es canvien haurem de veure què fem. Però ningú dels que entrem no volem anar a la presó per no complir una llei que tant el Partit Popular com el Partit Socialista van aprovar els dos. Bé, l'última qüestió, senyora Milbaques, la coalició està oberta a pactes, li vaig preguntar també a, a, Diana, a la senyora Diana Morant eh, fa uns dies, eh, va dir que sí està la coalició més gandia de a pactes, hi eh, haurà algun condicionant important com el de la premissa de l'alcaldia la per a què es puga produir? Nosaltres això ni ens ho hem plantejat Sincerament, ni ens ho plantegem en aquests moments tampoc. De veritat que nosaltres volem presentar-nos per a poder governar aquesta ciutat i així ho anem a fent, amb tota la força i tota l'energia possible, perquè la gent confiï en nosaltres. Si això no és així, una vegada veigant més resultats, veurem, ara això sí, nosaltres tenim un model de ciutat, tenim un projecte de ciutat al qual no anem a renunciar i tot aquell que no vulgui complir aquest projecte de ciutat no tindrà cabuda en cap tipus de diàleg amb més gandia. Pues eh, Lorena Milbaques, gracias eh, por acudir a esta cita del Grupo Radio Gandía. Que tenga mucha suerte. Muchas gracias a vosotros Gracias. Y a todos ustedes les esperamos la semana que viene. Será en una próxima cita con otro nuevo candidato o candidata a la alcaldía de Gandía. Muy buenas tardes.